Doncs ens ha arribat Imperial Assault. Imperial Assault, el joc de masmorreig, el joc de miniatures, podríem dir, de Star Wars, un joc que vam comprar fa un any i mig, jo diria, al gener del 2025, i que ens ha arribat ara perquè es va esgotar, el van haver de reimprimir i bueno, aquí havíem pagat prèviament, la cosa s'ha anat retrasant, però finalment ha arribat un joc, doncs, de l'univers Star Wars, diu El destí de la galàxia pen d'un fil, pen d'un fil, penja, el destí de la galàxia penja d'un fil. Diu, la guerra civil galàctica continua després de la destrucció de l'estrella de la mort, el poder de l'imperi galàctic es veu amenaçat. Un joc, doncs, com veieu aquí, al dibuixet, hi ha miniatures, combats, i un joc que té 3 modes, diu mode campanya, de 2 jugadors, mode escaramusses, que seria 1 contra 1, i el mode cooperatiu o solitari, que seria gràcies a una tablet que ens portaria, faria de màster. També podria fer una campanya, que seria l'imperi, contra els altres, que serien els rebels. Val? Anem a obrir, doncs, aquesta caixa. Jo ja he fet una prèvia, he desprecintat aquí les enganxines per evitar aquí problemes majors. Les enganxines aquestes que fiquen a les caixes les posen amb bastanta mala llet. Vinga, què trobem aquí? Va, trobem Aprèn a jugar, val? Això és el manual de... Tampoc no té tantes pàgines, 16 paginetes. Aquí ens diu el contingut, les cartes, una mica d'exemples, com jugar el mode bàsic, el mode... el tutorial i les primeres partides, val? Això seria aquest, Aprèn a jugar, val? Després tenim una guia de campanya. Aquesta guia de campanya, aquest dia és més doble, seria per jugar un jugador, que seria l'imperi, contra la resta, que podien jugar fins a 4 o 5, serien els rebels. Llavors aquí ens va explicant com va la campanya, diversos episodis. Ens va dient aquí diversos capítols, cada capítol seria una partida, i segons com acabi ens diu que passen unes coses, passen unes altres, tenim uns beneficis, i aquí tindríem per anar apuntant aquí com va el tema de campanya. Bueno, ja ho veurem. Campanyeta, també. Una guia de referència, per buscar ràpidament aquí paraules clau, i aquesta és la guia d'escaramusses. Ens diu com seran les batalles aquestes, un contra un. Ja ho veurem, val? Aquest no és tan gran, però bueno, 4 manuals. I aquí tenim aquest que ens diu els diversos modos aquests, no? Mode campanya, de 2 a 5 jugadors. Mode cooperatiu, de 1 a 4. I el mode escaramusses per 2 jugadors, 1 contra 1. Val? Tenim aquestes miniatures que diu que les packs de figuretes, que les deuen vendre a part, però ja crec que estaven esgotades i no les reimprimeixen. Aquí què tenim? Tenim peces que són de terreny, no? Amb les fitxetes, 1, 2, 3, un munt de rajoles. Sembla aquí terreny selvàtic, terreny de... haurem de veure. Segons el que ens digui les missions, doncs, haurem d'agafar les rajoles concretes i muntar l'escenari. I tenim aquí totes les fitxetes de les ferides, les vides i aquestes coses, no? Vinga, què més tenim aquí dintre?
Tenim cartes, tenim cartetes, no les mirarem al detall, només mirarem aquí una mica, perquè tampoc, com que no sé jugar, doncs, bueno, mirarem aquí, bueno, momento crítico, bueno, cartes de soldado de asalto, oficial imperial, guàrdia real, aquests són els dolents, i el, bueno, el cazador no sé quantos, bueno, moltes cartes, haurem de veure de què va això. Tenim uns daus, aquests daus que ens diran, a veure, el llançament de quan fem atacs i històries, doncs llançarem amb una sèrie de daus d'atac, daus de defensa, aquests els tenim aquí. Més cartetes, aquestes cartetes deuen ser les armes o habilitats, tampoc no les obrirem, al cal aquí unes enganxines, que no sé per què són, i els personatges que tindrem aquí a l'aventura. Són personatges una mica random, no són els clàssics protagonistes, perquè aquests els deuen vendre a part. Tenim Garkam, és un guerrero feroz, una espècie de Chewbacca. Gildeus Argus, comandante osado. Tenim el Fen Signis, veterano curtido. La Jin Odan, és una contrabandista ladina. I Mark Escha Rey, renegado audaz. Bueno, hi ha un altre aquí que sembla una mica la Ahsoka, no? Seria la Ahsoka Tano aquesta, Jedi. Es diu Diala Pasil, val? I aquest ja és el Garkam. Val? Tenim tots aquests, doncs, són personatges que se suposa que tindrem aquí les miniatures. Val? Dins de la capseta tenim aquí una bossa, dos bosses, a veure què tenim aquí, i aquí també tenim una altra bossa. Apartarem la caixa, que no molesti. Val, aquí què tenim? Tenim un robot, un robot d'aquests de... Això m'ha semblat que ho he vist aquí a l'Aprèn a jugar. Val, aquí, mira, és un robot ATST, l'haurem de muntar. És un robot d'aquests de l'Imperi. Bueno, si no... El bo que té, si no tenim els personatges o històries d'aquí, podem agafar els de Lego Star Wars, i va que xuta, no? Vinga, a veure què tenim aquí. Personatges. Se suposa que tindrem... Vinga, jo els aboco tots. Vinga, aquí, si els hem de pintar, aquí tindrem feina, Mira, tenim aquí una espècie de monstre, un tio d'aquests d'imperial aquí, amb la torreta aquesta, la metralleta. Aquests tenen pinta de Siths, no? Són d'aquests dolents. Els protagonistes són aquests més clarets, marró. Tenim aquí la noia Jedi, Tenim aquí el Chewbacca, aquest, el cosí germà del Chewbacca, amb una destral. I aquests altres, doncs, amb les escopetes, les metralletes. Aquests són els bons, i tots aquests doncs, serien els soldats imperials. Ja veurem a veure si ens atrevim a intentar pintar-los. Això serà complicat. Si en cas pintarem algun per començar a jugar i ja anirem fent sobre la marxa, perquè si no, no acabaríem ni demà. Val, i ja està, no? Tot això són soldats imperials, val? Unes quantes miniatures, aquí agrapats, i aquí tenim, deuen ser torretes d'aquelles de... androides d'aquests, o no? Què són? I després també tenim aquí un sobret que diu pack de figuras. En el interior se incluyen los componentes del pack aliado Luke Skywalker i de Darth Vader. O sigui, els packs aquests que es venien a part, doncs, en aquest cas aquí ens els han posat. Tenim aquí el pamfleto que vindria amb el Darth Vader,
Tenim també, no sé si és un escenari això, un escenari per fer les escaramusses i les cartes del Luke Skywalker i del Darth Vader, el senyor de los Sith. Les ruïnes de Massassi i Obsessió Escura. Bueno, aquí hi ha configuracions diferents per fer diversos escenaris. Val? I tenim aquí les cartetes pròpies que deuen ser del Luke Skywalker i del Darth Vader, i diríem la joia de la corona doncs vindria aquí en forma de regal extra. Tenim el Luke Skywalker aquí amb la pistola, serà un duel a mort, i tenim aquí a Darth Vader. Aquesta sí que mola, Aquesta l'hauré de pintar sí o sí, No sé si la pintarem amb pinzell o la pintarem amb rotulador. Vinga. Doncs, bueno, ja està. Ja hem fet aquí el desempaquetat d'aquest Imperial Assault, un joc que esperem que ens agradi, esperem provar-lo, mode campanya, mode solitari, mode escaramussa, tots contra tots, tots contra un. Provarem a l'aplicació a veure com funciona i més endavant doncs, ja us en farem 5 cèntims d'aquest joc de l'univers de Star Wars, Imperial Assault. Si us ha agradat el vídeo, subscriviu-vos i doneu-li al m'agrada, i recordeu que si la Terra és rodona, la taula plana, i que la força us acompanyi. Adéu!